teníem molta il·lusió des del principi perquè treballàvem des d'una base molt bona, que són els poemes de Yehuda, que són molt potents i són molt directes i molt clars. I a la vegada molt profuns. I és que és difícil trobar una poesia com la de Yehuda Amichai. Tindre, ser molt planer i a la vegada molt profund. I parlar de temes molt íntims i molt personals i a la volta tan universals. I al contrari, fer temes molt universals i molt socials, fer-los molt universals. La història del nostre amor, sempre, un de nosaltres va ser una tribu nòmada i l'altre, un poble sedentari. Des de la poesia ha captat l'atenció, que això no és fàcil. L'atenció i l'emoció, perquè s'han viscut moments especials en escena. Quan vam intercanviar els papers, tot se m'anà en ordre. Però, sobretot, he après la ciència del camuflatge, a no destacar, a passar desapercebut, que no distingeixi entre jo i tot el que m'envolta. Tots no ens podem sentir identificats. Fins i tot entre jo i el meu amor. Es pensin que sóc un arbust o una ovella o un arbre, l'ombra d'un arbre. Sóc un dubte, l'ombra d'un dubte, l'ombra. Fa vibrar, fa emocionar. Van fer-me comandant de mots a la muntanya de les oliveres. I Yehuda Amichai, a més, és un poeta molt, molt bo i és molt poc conegut. Jo sempre perdo. També la victòria. Que a pesar de tindre tota aquesta informació i de tindre tots aquests punts de vista, no, diferents, també el poema té molt de coses i necessita temps per a entendre cada paraula o el sentiment, inclús. I el que ha dit és que hi ha vegades que pensava ai, que està recitant poesia. Perquè estic mirant tantes coses. Perquè estic mirant tantes coses que se m'ha oblidat que està recitant poesia. Quan perd, cerca. Quan troba, oblida. Quan oblida, estima. Quan estima, comença a oblidar. I la seva ànima és molt culta i professional. Seria genial poder portar-lo a moltíssima més gent, perquè és molt profund i realment crec que maneja molt per dins, no? Que són poemes que des de la senzillesa te conten moltes coses i crec que contant-lo així és molt accessible, no?, la poesia. Jo prego, maleeixo, m'apresso, canto. Callo. Molt gran. Hem de fer que es conega. D'ací a Nobel, Yehuda Amichai.